Nosaltres som Inés Verdú i Pau Hernández, alumnes de la Universitat de València, i anem a tractar el dilema de delatar algú per a l'assignatura de Deontologia i Valors d'Igualtat en Psicologia, dirigida pel professor Manuel Martí Vilar. La bibliografia que hem utilitzat ha sigut la següent. Diversos articles, el Codi Deontològic del psicòleg, els perfils professionals i, com a annexe, la pel·lícula de Malos Tiempos en el Royal. Respecte a l'enfocament professional, en el nostre dilema es tracta del perfil de la psicologia educativa. La psicologia educativa és una disciplina de la psicologia que s'encarrega d'estudiar les formes en què es du a terme l'aprenentatge humà, especialment en el context dels centres educatius. La psicologia educativa analitza les maneres en què aprenem i ensenyem i tracta d'augmentar l'efectivitat de les diferents intervencions educatives per tal d'optimitzar el procés. També tracta d'aplicar els principis i lleis de la psicologia social a les instruccions i organitzacions educatives. Podem afegir que aquest perfil professional ha anat evolucionant en diverses etapes, ja que depenent del context històric, les funcions d'aquest perfil han anat canviant. En quant als valors d'igualtat, el nostre dilema presenta dos. En primer lloc, la distinció per raça. Què és? Doncs la discriminació per raça, segons les Nacions Unides, és tota distinció, exclusió, restricció o preferència basada en motius de raça, color, origen nacional o ètnic que tinga per objecte o per resultat anul·lar o menysprear el reconeixement, gaudi o exercici en condicions d'igualtat dels drets i llibertats. Per tant, aplicat al nostre cas, podem considerar que el professor està actuant en biaixos incorrectes relatius a la discriminació per raça al preposar que han sigut els seus alumnes sud-americans els que han pogut furtar i distribuir l'examen. El segon valor és el de la justícia. Què és just i què no és just? La justícia depèn dels valors d'una societat i de les creences individuals de cada persona. El concepte té el seu origen en el terme llatí i justitia, i permeteix denominar a la virtut cardinal que suposa la inclinació a atorgar a cadascú allò que li perteneix o fa. És per això que es pot entendre la justícia com el que s'ha de fer d'acord amb el que és raonable, equitatiu o l'indicat pels drets. En el nostre dilema, el professor està proposant una distribució imparcial de les notes, en un intent de que el delegat confessi el que ha passat. La seva proposta és ficar-li una matrícula d'honor si li dona la informació que necessita. Considerem que no hi ha justícia igualitària per a tots els alumnes perquè està ficant les notes en funció de la confessió, no en funció dels coneixements que han plasmat els alumnes als seus exàmens. El nostre dilema parla sobre delatar algú. En la convocatòria dels exàmens de gener, 50 alumnes de la mateixa classe han tret molt bones notes, entre 9 i 10. El professor està sorprès perquè normalment el 20% de la classe suspèn la seva assignatura i es planteja si els seus alumnes han pogut copiar. Cada dia que passa el professor té més indicis de que els alumnes han aconseguit l'examen de manera il·legal, ja que a la classe hi ha 4 alumnes procedents de Sud-amèrica i el professor pensa que han sigut aquests els que l'han pogut furtar l'examen. El professor decideix parlar amb el psicòleg escolar per a que parli amb el delegat i pugui obtenir informació sobre qui ha pogut ser. Per tant, el professor li proposa el següent al psicòleg. Si l'alumne li dona la informació sobre qui i com ha aconseguit l'examen, li ficaré al delegat una matrícula d'honor. Si no s'ho diu, tota la classe haurà de tornar a fer l'examen. Sam, el delegat, es presenta al despatx del psicòleg i aquest li pregunta directament què ha passat. En un primer moment, Sam no li contesta, així que el psicòleg li proposa diferents opcions. Opció A. El psicòleg li diu que ha de delatar al seu company i aleshores obtindrà la matrícula d'honor. Opció B. El psicòleg li diu que no li dona la informació, però aleshores tota la classe tornarà a repetir l'examen. Opció C. El psicòleg proposa fer una tutoria grupal amb tota la classe per intentar averiguar qui és el culpable. Els articles que es vulneren en l'opció A són els següents. L'article 3, que segons aquest article ens diu en l'exercici de la seva professió el psicòleg o la psicòloga tindrà en compte les normes explícites i implícites que regeixen l'entorn social en què actua, considerant-les com elements de la situació i valorant les conseqüències que la conformitat o desviació respecte a elles poden tindre en el seu quefer professional. És per això que en el nostre cas el psicòleg en qüestió no està tenint en compte l'entorn social, no està valorant
la situació ni les conseqüències que poden derivar en el delegat. Pot ser que la resta d'alumnes van a conèixer la identitat del delegat i que reaccionen negativament davant d'ell. L'altre article és l'article 25. El que ens interessa per al nostre dilema és el que diu quan, en qualsevol cas, s'evitarà la manipulació de les persones i es tindrà a cabo l'assoliment del seu desenvolupament i autonomia. El psicòleg, subjecte a les condicions que aprovarà el professor, pretén manipular a Sam per a que expose tota la informació que coneix i delate al seu o als seus companys. Si Sam confessa, li donarà una matrícula d'honor i si no ho fa, tota la classe haurà de repetir l'examen. En aquest cas, el psicòleg està intentant influir en la seva decisió donant-li incentius o càstigs. Per últim, es vulnera l'article 43, que el que es diu és les enumeracions o llistes de subjectes avaluats en els que deuen constar els diagnòstics o dades de l'avaluació i que se'ls requereixen al psicòleg o a la psicòloga per altres instàncies, efectes de planificació, obtenció de recursos i altres, cal que es realitzen ometent el nom i dades d'identificació del subjecte, sempre que no siguin estrictament necessàries. En el cas de que Sam, el delegat, decidisca donar-li la informació al psicòleg, tota la seva classe sabrà que ha sigut ell, ja que tothom coneixia que ell estava citat per a parlar amb el psicòleg. Així se vulnerarà l'article 43, perquè tot i que s'ometa el nom, hi haurà dades per identificar al subjecte. Els articles que se vulneren en l'opció B són el 3 i el 25. Com acabem d'explicar-los, podem resumir que, en l'article 3, el psicòleg no està tenint en compte l'entorn social de l'alumne i, per tant, podria tindre conseqüències psicològiques negatives. En quant a l'article 25, el psicòleg pretén manipular a Sam, intentant influir en la seva decisió donant-li incentius o càstigs. Considerem que l'opció d'actuació més encertada per part del psicòleg és l'opció C, que deia, el psicòleg proposa fer una tutoria grupal amb tota la classe per intentar averiguar qui és el culpable. En l'opció C no se vulnera cap article del codi deontològic, no dona informació per identificar a l'alumne en qüestió, no intenta manipular-lo i a més està velant pel seu benestar social, tenint en compte l'entorn que li envolta. Finalitzarà amb el nostre anàlisi. La pregunta de reflexió que proposem és la següent. Quants de nosaltres deixaríem els nostres interessos de banda, és a dir, renunciaríem a la matrícula per salvar a tota la classe de repetir l'examen?